Ambient de la Fira de Cebisama, que este any, en el 2016, del 23 al 25 de novembre, realitzarem la Fira Professional de Destaca 2016. I enguany hem volgut també incluir, i per això ho hem presentat així en Cebisama, en l'estand de la Diputació, incluir també l'element de la salut i de l'esport en aquesta Fira de Tecnologia, no? I estic convençut que el 23, 24 i 25 de novembre Vila-real va convertir-se en la capital de la transferència tecnològica i científica de la Comunitat Valenciana. També pretendem establecer nexos entre les infraestructures del coneixement disponibles i les empreses. Així, pues, Destaca 2016 és també un compromís amb el progrés sostenible de la societat del coneixement. También pretendemos establecer nexos entre las infraestructuras del conocimiento disponibles y las empresas, fomentar la formación continua de las empresas en el ámbito del desarrollo tecnológico, conocer las necesidades tecnológicas de la administración pública y estimular la demanda tecnológica de las empresas, fomentando la adaptabilidad y el dinamismo del tejido económico. Las marcas y la Real Ciudad de la Ciencia y la Innovación, un título que tan solo tiene Vila-real de toda la provincia de Castellón, un título que nos otorgó el Ministerio de Economía y Competitividad del Gobierno de España. En su momento, cuando se nos otorgó a la ciudad de Vila-real, era un título de propuesta, de futuro. Ahora este año, hace unos tres meses, nos renovaron esta distinción, estamos muy contentos y desde luego esto no hubiera sido posible si no hubiera sido por la implicación de toda la sociedad de Vila-real. Ya fa quatre anys vam iniciar un nou camí, un camí que va a un nou model econòmic en Vila-real, especialment ajudar a la nostra ceràmica, ajudar a la nostra agricultura, des de lo que realment se pot fer des d'un ajuntament, i anar generant d'alguna manera dinàmiques que ens duguen a una manera diferent de fer les coses, que ens faci competir i especialment lluitar contra el tema més greu que tenim en la ciutat, que és el tema de l'atur, no, del paro. I en aquesta línia, en les mesures de les possibilitats que hem tingut durant aquests anys, hem anat generant iniciatives. Algunes d'elles emmarcades, evidentment, en el món de la innovació, en el món de la nova economia. I una d'elles ha sigut la d'aconseguir aquella marca que hem renovat enguany de Ciutat de la Ciència i la Innovació. I això ens va dur, pues, tot un camí d'aconseguir treballar en altres marques que no són més marques de ciutat, que no són més que, d'alguna manera, fulles de ruta que ens obliguen a tots a anar generant agenda, anant caminant cap a aquesta mateixa direcció. I aquesta mateixa direcció que hem caminat ho hem fet empreses, ho hem fet societat civil, associacions, fundacions, i especialment n'hi ha un actor de tota aquesta fulla de ruta que ha sigut la Universitat Jaume I. No podíem estar, diguem, al marge d'aquesta Fira Destaca, que creiem que és un dels events més importants que succeeix a la ciutat de Vila-real i que impulsada per la Càtedra d'Innovació Ceràmica Ciutat de Vila-real, que està formada, com sabeu, en col·laboració a l'Ajuntament de Vila-real i la Universitat, pues, bueno, el que volem d'alguna manera és portar la innovació al món ceràmic, presentar-lo en aquesta setmana, donar-lo a conèixer a la societat, però també d'alguna manera fomentar, jo crec que els contactes, en aquest cas de les empreses, els contactes dels negocis, de la productivitat, entre aquells actors que òbviament participen en ella, i d'alguna manera fer avançar la nostra societat. I ahir és on vam considerar que una cosa important podria ser la creació d'una càtedra. Vam crear la Càtedra d'Innovació Ceràmica Ciutat de Vila-real, que dirigís Juan Carda i el seu equip, i bueno, jo crec que la mostra és el que hem pogut veure avui així. Fa dos anys vam fer la primera fira, la primera de tota la Comunitat Valenciana, de transferència tecnològica i científica, especialitzada en el tema de la ceràmica,
espero que enguany ja la obrim, després de 2 anys de tant d'èxit que va tindre. Van passar més de 9.000 persones per esta fira, moltíssims expositors, 48, 38 conferències, totes les escoles de la comarca, instituts, és a dir, va ser un tremendo èxit transformar el nostre casal de festes en el centre de congressos. Per tant, aprofite esta ocasió per a invitar a tots, tant empresaris, tant investigadors com gent pública en general, que estigui interessat en participar en aquesta fira, que és una fira dedicada a l'intercanvi dels coneixements científics i tecnològics i també dins de les àrees com és els materials i concretament materials ceràmics, el que és l'àrea de salut, el del deport i energia i medi ambient. El que volem també és obrir les portes a un munt de xiquets i xiquetes que estan formant-se en etapes encara no universitàries, justament per a que coneguen el valor que té pues, tota la tecnologia, que coneguen el valor que té la ceràmica, que coneguen el valor que té pues, bueno, tot aquella, el paper de la innovació, per exemple, en fer avançar les societats. I per tant, la universitat ha d'estar ahí, en events com això, com la Fira Destaca 2016. En estos momentos lo que es evidente es que la colaboración entre administraciones, hoy estamos aquí en el stand de la Diputación de Castellón, donde Onda, Alcora, Villarreal, Castellón y la Diputación, sus ayuntamientos junto con la institución provincial, muestran lo que son capaces de hacer hacia el mundo aquí en una feria tan importante como este Tevisama. Jo crec que és fonamental que des de totes les institucions col·laborem precisament en intentar que aquesta transferència de coneixement que li pot aportar la innovació com a valor afegit de la nostra indústria sigui una realitat. I jo vull felicitar l'Ajuntament de Villarreal per aquesta iniciativa en la qual la Diputació està i estarà col·laborant, perquè crec que en un àmbit com el de la Fira de Tevisama, en un àmbit com el del sector ceràmic, que necessita més que ningú incorporar-li aquest valor afegit per a poder treure pit i poder consolidar llocs de treball i poder aconseguir que la ceràmica de Castelló sigui reconeguda en el món com la ceràmica de màxima qualitat, no hi ha millor aposta que el poder fer una fira en la que se concite tota aquesta innovació i la capacitat que tingui aquesta innovació d'incorporar-se al procés productiu de la indústria ceràmica per aportar-li, com dic, una nova oportunitat per a que molta gent que avui a lo millor no pot trobar una oportunitat laboral pugui aconseguir-la. I per a nosaltres pues, això són oportunitats, això és economia i l'important és que ho puguem aprofitar per a generar més empleo i per a generar pues, més oportunitats, que és l'important i per a lo que hem d'estar.